Home, ha caigut això. Bé, a tots, aquí estic amb en Rusca. I bé, el tema d'aquest vídeo és... Interessant. Sí, però... No és interessant? Sí, sí, és interessant, però el que volia dir és que... Que fa molts dies que vols fer un vídeo parlant d'això. Sí, dos mesos. Dos mesos? Què passa? Si just em vas dir la setmana passada de quedar per fer-lo. Sí, de fet és que t'ho havia de dir al campionat aquell de Londres. Te'n recordes? Fa un mes i mig. Sí, aquell. Però de fet ho vaig memoritzar, que t'ho havia de dir. Ah, perquè és molt bona amb la memòria. Exacte. No, exacte no, que se t'ha oblidat. Sí, però per memoritzar el que jo t'havia de dir, vaig fer servir els loques que utilitzo per memoritzar els cups. I clar, era un campionat i havia de memoritzar 40 cups, i com podràs comprendre, Rusca, era més important memoritzar els cups que memoritzar el que t'havia de dir, saps? Però no tens més llocs per guardar el que m'has de dir, que no siguin els del multi, o què? No cabia més, perquè tinc tant més llocs ocupats pel pi, els digits de pi, i clar, vaig haver d'escollir entre esborrar els digits de pi o esborrar el que li havia de dir en Rusca. I òbviament em vaig quedar amb l'única cosa útil, que era el pi, saps? O sigui, m'estàs dient que tu els dígits de pi, aquells 2.000 i pico dígits, que no sé per què... 2.200. 2.200, els fas servir per alguna cosa? Tu no fas exàmens de física o què? Escolti, senyoretes, ha acabat el temps ja, eh? Però si vaig pel primer, profe. És que clar, poses l'exercici de rodones al principi i no tinc temps per calcular aquestes coses perquè té el pi, això. Però quantes xifres significatives estàs posant? Infinites. El pi és infinit. Si em poses pi, hauré de posar-les totes, no? Havia posat aquest exercici al final i així em donava temps a fer els altres, tio. És que ara... Xavada, els cubos aquesta... Total, que al final vaig oblidar el que li havia de dir, però expressament per poder memoritzar altres coses més importants. Bueno, així que al final no m'ho has dit fins al taller de medalles de la setmana passada. Exacte. Que és quan vaig descobrir que te les fas tu. Només aquestes, Rus, que no generalitzis. Però si tu per què necessites més medalles? Perquè vaig a un campionat cada setmana i com a màxim puc guanyar-ne 3 per setmana. Necessitava més medalles, vaig anar al taller per aprendre a fer-ne més, saps? I tu què feies al taller, per cert, que et vaig veure allà? Tu per què necessites medalles? Total, que al final amb les medalles sí que se'm va recordar. I llavors hem quedat avui per gravar-ho. Clar, que després de 2 mesos ja tocava. Que no he dit que era al final. Camarussos. Ai, és veritat, ara m'ho explicarem. Ho tinc gravat a la memòria. Grava, grava, grava aquí. No, però renovaré, perquè pensa que d'aquests 500 que et vaig explicar que em vaig aprendre a l'estiu, hi ha moltíssims que resulten molt incòmodes. He de pensar de nous i els he de memoritzar altre cop. És que jo l'altre dia, jo m'estava prenent la permutació commutativa de la Q, però pel tot dret només, perquè l'esquerra a mi no... Jo faria per l'esquerra, és molt més còmode. Clar. Sí. Això dels algoritmes cadascú es fa els seus, una mica. Que, per cert, parlant d'algoritmes i aquestes coses, t'he explicat això del meu profe? No. Sí, el de filosofia, no te'n recordes? No. El que va publicar el llibre, El camí del mar, ho vaig explicar? No. Vas veure el vídeo de la seva presentació? No. No? No. Veus els seus vídeos? No. Ah, val. Doncs, bueno, en un profe això que... Quan era jove, bueno, quan tenia 17 anys, de fet la meva edat, es va inventar un mètode per fer ell el cub. Ell sol? Sí, sí, o sigui, des de zero, eh? O sigui, ell, sense haver agafat el cub a la seva vida, agafa una setmana, crec que em va dir que va passar. I amb 2 algoritmes o 3 que es va inventar ahir, va acabar resolent tot el cub. Carai. Però i encara se'n recorda d'això?
No, de fet, va intentar explicar els algoritmes que feia servir, que s'havia inventat i això, i no, no se'n recordava. Ah. Ens haurem de trobar una manera de que torni a agafar el cub i de que tingui més bona memòria. Sí, podria ensenyar-li a fer blind, oi que sí? Sí, de fet, després del que va fer, que té molt de mèrit, que deixi el cub és una pena. Repte. Però escolta, farà reptes ell i nosaltres no. O què passa? Doncs el nostre repte consistirà en el següent. En primer lloc ja farem Magic Fly, però amb un cub gegant. Mira, com aquell que té ella. Després jo faré una voltereta i el Rusca farà una pinya. I aleshores... Llavors necessitarem gràcies. Un cub fet, que el tindrem dins d'una caixa, i cadascú s'haurà pres, un s'haurà pres la barreja i l'altre s'haurà pres la barreja inversa. Llavors, després de la croqueta, oi, de la croqueta de la voltereta, la Berta obrirà la caixa sense mirar i barrejarà el cub que hi haurà dins seguint la barreja que s'ha pres de memòria. Llavors el tornarà a ficar dins de la caixa i el taparà. I jo, sense mirar, destaparé la caixa, faré la barreja inversa que m'hauria pres i tornaré a posar el cub bé, com hauria d'estar, no? I llavors, abans de res, el tornarem a la caixa també, tocarem una peça, violí, piano o flauta i piano, ja ho veurem. Sí, jo tocaré el piano i el Rusca tocarà la flauta o el violí. I un cop haguem acabat la peça, obrirem el cub i haurà d'estar fet. Vale, i per cert, el Magic Blind, que hem dit abans, per si no ho sabeu, és això que acabo de fer, és memoritzar un cub i agafar un altre que estigui fet i amb els ulls tancats posar el que està fet com el que està barrejat. I el nom de Magic Blind me'l vaig inventar jo perquè m'ho vaig inventar jo, això, vale? I això. Bueno, i aquest repte el farem sí, i només sí, el Manel aprèn a fer blind. Vale? Per tant, està bé que aprengui, perquè així li fem fer coses xungues a la Berta, eh? Escolta, les va ella, perquè jo, aquests cups tan grans... Però escolta, perquè si el Manel no aprèn a fer blind, el Magic Blind el farà el Rusca. O sigui, farem... Què? No, no, espera. Farem el repte igual, però en comptes de fer jo la part del Magic Blind, la farà ell, saps? Manel, Manel, sálvame. Sálvame, no me facis que això, aprèn, perquè... Si no vols fer-lo, Rusca... No, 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 ja estàs ensenyant-li al Manel. Sí. Sí, jo no vull fer anar aquell cub tan gros, eh? Que el faci la Berta, que està loca. Millor. Doncs jo també volia fer-te un repte. Ah, sí? Sí, perquè estàs tot el dia fent reptes a la gent i ja n'hi ha prou. I vull veure si pots dictar-me un team blind. Sí? Sí? Però fent servir només el piano. Ah, bon repte, Rusca. Sí, l'accepto. Ja l'expliquem bé. L'accepto, sí, ara l'explicarem bé. Vale. Bueno, potser fem un vídeo a part. Clar, sí. Perquè aquest serà bastant bé. Sí. És que estarem a la resta de parts. I, bueno, ara barregem una mica el cub. I, clar, el Rusca no veu el cub. A la situació soc l'única que el veu, però el que l'ha de resondre és ell. I jo el que faré és indicar-li quins moments ha de fer, però ho farem només utilitzant el piano. Per tant, cada capa del cub serà un acord diferent del piano. I si, per exemple, la capa R del cub, com és la capa R, l'acord serà el re, no? Sí. I aleshores, si vull que em mogui la capa R en sentit horari, faré l'acord major. Si vull que la mogui en sentit antihorari, faré l'acord menor. Si vull que mogui la capa dues vegades, o sigui, un gir doble, faré l'acord augmentat. Això espero. Sí, és que abans no ho hem fet. Bueno, faré l'acord augmentat. I si vull que faci una rotació que tingui el mateix sentit que la capa que li estic dient, li posaré a l'acord que sigui la sèptima. Això és gir doble. Rotació és... arpegiant. Ah, és veritat, és veritat, sí, sí, perdó, que ho he dit abans. La sèptima és per el gir doble, sí. I l'arpegiant serà quan vull que faci alguna rotació. I comencem. Va bé. Thank you.
És més guai amb augmentar, és molt més guai. No. Ai, sí, però...